No, a veure, si analitzem els tres plats, són molt parescuts en sa base, el bon brou que ho fet del peix, i hi ha molt pocs elements que entre vosaltres diferencien el que ha estat el tast final. Depenent de les opinions de nosaltres tres, el que ha estat el final, tampoc hi ha molta diferència. I això és un poquet el que nosaltres hem hagut de discutir bé, un poquet la vostra forma de fer feina, com ha estat, com no ha estat, i el resultat final. Per tant, Coldo. Concursantes de Andratx, José Antonio, Leticia, dar un paso adelante. Concursantes de Santa Margarida, dar un paso adelante, Carolina, Antonia. Pasáis a la siguiente prueba. Concursante de Valldemossa, lo sentimos. Esperanza, Alexia, quina és la sensació que teniu ara? Jo ve venir aquí a guanyar. Ara, si ve ja un jurat, me diu, no, pues no. No, però què puc fer? Clar, jo venia a guanyar, però també som molt conscients que hi ha gent que és més bona que jo cuinant, per supuesto. No vol dir que siguin aquests, però que n'hi ha, sí. Però heu disfrutat. Ah, jo sí. Sí, sí, sí. Jo m'he passat un dia molt bo i tornaria a repetir. O sigui, si veig un altre concurs, me podeu criar. Idò, perquè entreneu al Mercat Municipal, vos entreguen aquesta capsa de productes gourmet perquè continueu cuinant a ca vostra i disfrutant a ca vostra. Moltíssimes gràcies per participar a Cuina i Guanya. A vosaltres.